No. No vull que miris cap a un altre costat. Si em dius que no em posi aquest vestit, que vaig provocant, que ensenye massa, són les teues inseguretats, no les meues. Jo sóc lliure, sé el que vull. Sóc la propietària del meu cos i dels meus actes. Sols jo decidiré quan, com i amb qui puc eixir. Els carrers no volen ser valentes, volen sentir-nos lliures. Recórrer tranquil·les la ciutat de Gandia i que la nit deixi de ser un obstacle. Que mai ningú ens assetgi ni faci comentaris del físic d'una dona al caminar sola. No mires cap a un altre costat. I si em diuen que una professió no és per a mi, que he de renunciar, que no dono el perfil, que he d'escollir, que les meves prioritats deurien ser altres, vull que vegues que només són prejudicis. Desnaturalitzem la desigualtat. Si tant m'estimes, respecta. Respecteu com pensem, els nostres ideals, aficions i les nostres amistats. No necessitem cap príncep que ens salve ni ens protegisca. Trenquem les dependències. La teua gelosia no és cap senyal d'amor. Sols amb confiança es pot construir una relació. Respecteu el nostre temps, decisions i espai. Deixeu d'actuar com a privilegiats. Una relació sana sols ho és entre iguals. No tracteu de justificar-vos, no ens feu responsables dels vostres actes injustos. No anem a obeir-vos ni a servir-vos. I per descomptat, no callarem mai les injustícies. El masclisme no té cabuda en aquesta societat. Volem deixar de tindre por. Volem denunciar que a les dones no les mata ni la nit ni l'escletat. Ni la culpa, ni la vergonya, ni la seva forma de vestir, ni les seues opinions. Volem que sàpigues que la major causa d'assassinats de dones en tot el món és el masclisme. No mires cap a un altre costat. I deixa de repetir que som unes pesades, unes histèriques. Dia a dia ens maten per ser dones. No ens digueu que aquesta lluita no és tan important. Nosaltres sí que estem cansades de ser menyspreades pel simple fet de ser dones. Volem viure lliures, en casa, al carrer, al treball, i que aquest món patriarcal deixi de ser una presó per a nosaltres. Els temps ja han canviat i homes i dones treballem junts per aconseguir la igualtat. Estem creant un món on cabem totes. No mires cap a un altre costat. I si t'incomoden les meues paraules, la meua lluita, tal volta eres part d'aquest problema, d'aquesta societat masclista. I tu? Vols formar part del canvi?